El llibre, Cunit desaparegut, produït per l'editorial F2 del Papiol i patrocinat pel nostre Ajuntament a través de les regidories de Cultura i Patrimoni. L'obra de la qual en soc coautor junt amb Ramon Paraíso és un recull de la memòria gràfica i històrica del nostre poble i que comprèn el període de 1900 al 1975, és a dir... Aquest llibre s'ha fet a imatge d'una sèrie de llibres que té l'editorial aquesta, monogràfics sobre cada poble, en recuperar imatges antigues que ja, desgraciadament, ja no tornaran amb la memòria popular o de... Bé, el llibre pretén fer un recorregut per la història gràfica del municipi. Llavors, des de la primera fotografia que vam aconseguir trobar de 1908-1910, a partir d'aquí arrenquem i fem un recorregut per diferents indrets, espais, feines que avui en dia, com deia el Jaume, doncs estan desapareguts. No? La idea és donar una visió des del punt de vista gràfic de la història del municipi i el llibre està coordinat i dirigit per l'editorial F2 i amb el suport de l'Ajuntament. Estem molt contents de presentar-lo avui el dia de Sant Jordi i esperem que agradi molt. Patent l'agraïment a diverses famílies que ens han cedit les fotografies i imatges. N'hem recollit moltes. El que passa que per fer el llibre, per l'espai, l'editorial ha fet una selecció de les que consideràvem allò. Llavors, entre el Ramon i jo ens hem limitat a fer una explicació de cada imatge. Sí, en aquest sentit, com et comentava, el llibre s'estructura en 3 capítols. Hi ha una part dedicada al nucli antic, on es poden trobar indrets i espais característics del nucli del poble, i després hi ha 2 capítols més, un dedicat a les masies. A Cunit tenim un ampli ventall de masies, avui en dia amb diferents usos i en diferents estats de conservació. Hi ha un capítol dedicat a elles, i després un tercer capítol dedicat al turisme i al creixement urbanístic del municipi a partir dels anys 60 i 70. Llavors el lector pot fer un recorregut per la història, bàsicament del segle XX de Cunit. Pues mira, tenemos rosas, tenemos bisutería, tenemos rosas de goma Eva, que son hechas y fabricadas por compañeras. Todo el dinero recaudado es íntegro para la protectora. Chuches, libros, bolsas de tela, hasta calcetines tenemos. Sí. ¿Qué esperáis de este día? Hombre, mucha colaboración. Sobre todo eso, solidaridad. Sí. Necesitamos mucha colaboración, exacto. Que todo Cunit se implique y bueno, poder vender el máximo posible. No podemos pedir más. Está muy bien. La verdad. Un día muy solidario y que la gente siempre es muy participativa y muy colaborativa. La gente siempre nos conoce mucho a Mancu y siempre no fallan. El día de Sant Jordi siempre están aquí. Sí. Feliç Pasqua i Diada de Sant Jordi. Doncs mira, nosaltres som mares que estem fent una recaptació perquè els nostres nens estan a 6è i fan un viatge de fi de curs i llavors se van una setmana a Sort i fem una recaudació perquè els nens vagin de viatge. Què ens podem trobar? Doncs mira, els podeu trobar. Hem fet unes manualitats amb uns llapisos, hem fet la típica flor de Sant Jordi, no? La rosa de Sant Jordi, hem fet llapisos, hem fet caramels, hem fet aquestes plantes. La gent ens ha fet donacions de llibres, han col·laborat un munt, la veritat és que sí. I bueno, aquest és el nostre stand. Sant Jordi, que és platòric, una bona temperatura, amb diumenge. Què espereu d'un dia com aquest? Que la gent col·labori molt? Home, és el seu, no? Sí, clar que sí, perquè, vulguis que no, som mares treballadores que ja sabem com anem amb els horaris i, li hem ficat molta il·lusió i ens ha costat molt, ho hem fet tot nosaltres i ens agradaria que la gent col·labori. Bon dia, estem amb la presidenta de Valls Populars de Cunit. Un dia preciós, un dia de Sant Jordi platòric. Què ens pots dir? Estem molt contents i, sobretot, disfrutar d'aquests nens petitets que han començat a ballar. És la primera vegada que ballen, els cercolets, els pastorets. Estem fent una tasca a les escoles i gràcies a això, a veure si comencen aquests petits a disfrutar i saber el que és la Diada, Sant Jordi i les festes populars. A part d'això, estem veient que esteu totes les associacions del carrer. Sí, és el que s'intenta, que almenys puguem participar i la gent, sobretot, que col·labori amb nosaltres. Hi ha els diables, hi ha els tocats pel foc, hi ha les bèsties,
als balls populars, sobretot que la gent ens ajudi i col·labori. És un Sant Jordi molt especial, perquè potser és el primer que estem en ple rendiment després de la pandèmia. Trobem que hi ha moltíssima gent al carrer, que els nens estan gaudint. Suposo que avui serà un èxit total. Clar, hem tingut molta sort perquè aquest any al caure en diumenge, clar, un Sant Jordi en diumenge és xulíssim perquè tothom podem disfrutar-lo. Si és un dia de cada dia és més difícil. I ens acompanya el dia, fa un sol estupendo i a disfrutar dels llibres, de les roses i de la cultura. A vosaltres.